Està automàticament? Sí, me sembla que sí. Bon dia, és que està automàticament. Interventor i José Manuel, bon dia. Si vos pareix, podem començar. Podem passar al primer punt de l'ordre del dia. Examen i aprovació de l'acte de la sessió extraordinària de data de 9 de juny de 2021. Teniu qualque cosa a dir? Jo volia demanar, encara que he vist que són ara més resumides les actes, antes eren massa, perquè estaven transcrites el que no era realment rellevant, però és que ara trobo que estan massa resumits. Vull dir, almenys si se podia ser un poc entremig. Un terme mig. Sí, no em porta a dir, segons què, perquè no té res a veure potser en el punt i se posava tot abans, però és que ara trobo que és massa resumit. Val, perfecte, ja ho parlarem i d'acord, acceptam el teu suggeriment. Gràcies. Més coses? L'aprovau? Sí. Val, moltes gràcies. Queda aprovada per unanimitat l'acte de la sessió anterior. Passam al punt número... No, perdó, de dia 9 de juny de 2021. Passam al punt número 2. Examen i aprovació, proposta de ratificació de la resolució de Baldia, nomenament com a membre d'aquesta corporació a l'òrgan patronat de la Fundació de Biblioteca Can Tarró. Com a conseqüència de la renúncia voluntària de la senyora Concepción Baleato al càrrec de regidora d'aquest ajuntament amb el grup municipal Paremos, i com que l'Estatut de la Fundació s'afirma que es produeix una vacant, segons l'Estatut, l'entitat fundadora que pertoca segons la procedència del nomenament original, mitjançant els òrgans que legalment o estatutàriament tinguin atribuïda la competència, designarà el representant corresponent per tal de proveir l'esmentada vacant. En aquest cas, la proposta era ratificar la resolució de data de 14 del 7 del 21 i anomenar com a membre d'aquesta corporació l'òrgan patronat de la Fundació de la Biblioteca d'Alcúdia Can Tarró el regidor senyor José Manuel Aranda Regules en substitució de la senyora Concepción Baleato Camaño. Voleu dir alguna cosa? Passam a votació? Sí. Biel, Gabriel Evia? Sí. Senyor Manuel Aranda? Aquesta proposta queda aprovada per unanimitat. Gràcies. Passam al punt número 3. Examen i aprovació, proposta d'acord sobre aprovació del conveni marc de col·laboració entre l'Ajuntament d'Alcúdia i l'agrupació empresarial d'hotels i apartament turístic d'Alcúdia. Com tots sabeu, hi havia el Consorci de Promoció Exterior que va quedar liquidat, on s'establia la col·laboració entre l'associació hotelera i l'Ajuntament d'Alcúdia. Com que pensam que aquesta col·laboració és positiva i estem dins una àrea de l'Ajuntament o un sector econòmic prou important, duim a aprovació un conveni marc per la col·laboració pública, vull dir, amb aquest sector, amb els hotelers i l'Ajuntament. Ens han de regir per els criteris de sostenibilitat, s'han d'impulsar polítiques turístiques que s'han fet durant tots aquests anys i en aquest moment s'ha d'aprovar un pla d'acció on hi haurà 2 reunions i a elles s'establirà quines són les actuacions per l'any següent i després una altra reunió on se puguin anar justificant totes les accions que s'han fetes. Aquí duim aprovació el que seria les obligacions de les parts i un annex. Aquest annex està buit, no està omplit perquè simplement es marc i després s'aniria emplenant aquest annex.
és per seguir mantenint la col·laboració entre l'associació hotelera i l'Ajuntament d'Alcúdia. Si voleu dir qualque cosa, sí. Jo m'agradaria saber que, ja que fes aquest conveni marc, per què no s'ha adjuntat el pla d'actuacions concretes, les despeses que s'han de dur a terme per aquestes accions, tot això és un conveni un poc, vull dir, perquè les il·lusions que volem que passi dins el CUDI, trobam que amb aquest conveni marc aprovat hauríeu de dur, a part l'annexa i l'altra, vull dir, el que toca, vull dir, tot el que se farà, les actuacions que se faran, el consorci du molt d'anys en funcionament, sabeu exactament quines actuacions feia cada any. El que no entenc és que dugueu a aprovació un conveni marc sense exposar res, és que com hem de votar que sí perquè no tenim altre remei, ja que no hi ha res de col·laboració en cap associació empresarial ni públic o privat, però no entenem per què duis un conveni tan marc, no posa res aquest conveni. Si durem, sisplau, se farà 2 reunions a l'any, perquè no s'ha duit ja a aprovació això. Aprovam una cosa que no sabem què passarà. Aquest és el problema, vull dir. Sí, les despeses, vull dir, més o manco. Sabem el que costa anar a fires, i més en el Consell, sabem exactament, jo no dic que els hagis de posar exactes, però més o manco quines despeses, quines actuacions se faran cada any, sempre se poden augmentar o poden disminuir segons la situació. També, com que no tenim un pla estratègic definit, no sabem cap a on hem d'anar o cap a on no hem d'anar. No és això. Però vull dir, trobo un conveni marc sense especificar res. No te vull interrompir, però com bé tu dius, és un conveni marc. Avui aquí s'aprovarà aquest conveni marc que ve a ser com quan se va crear el consorci. Perquè més o manco, com que tots coneixíem com funcionava el consorci, anem a equiparar les figures. El conveni marc ve a ser el continent. Si sembla que és un conveni marc, però trobo que ja que ho duiu a aprovació... No, però al final no pot ser, perquè primer hem d'aprovar el conveni per poder-nos reunir, per omplir aquest annex que deia la Bàrbara que està ajuntat en el conveni, que és on cada any a any s'anirà dient el que s'ha de fer aquell any i quin doble es posa l'Ajuntament i quin doble es posa l'agrupació hotelera. La posta està buit perquè encara no s'ha pogut fer la primera reunió perquè no teníem el conveni marc amb el que fer feina. No vull dir que no hi hagi hagut reunions informals i tot això, però no com per prendre la decisió per poder omplir aquest annex, que serà tot una que puguem. Avui aprovem el conveni marc, que és el continent. El contingut l'aprovarem a la primera reunió que se farà aquí a la sala de plens en cada part del conveni, on se decidiran les actuacions i el pressupost per enguany. I per l'any que ve, com posa l'acord, hi ha com a mínim 2 reunions a l'any. Una per més ben en el segon semestre, crec que posava que segons se definiran les actuacions per l'any que ve, que dius, per l'any que ve, que eren les reunions que se feien a final d'any que deies, l'Ajuntament posa 50.000 euros i l'associació hotelera i els altres patronos posa 20.000, que venia a ser uns 70.000 el pressupost, no? I tu deies, on anirem? Anirem a Berlín, anirem a Londres, farem aquesta promoció, farem aquesta altra. Tot això se reunirà, se farà en aquestes 2 reunions, se decidiran aquestes 2 reunions i se firmarà l'annex en el que avui també aprovam com un model d'annex que és el que s'omplirà. Però avui només aprovam aquest conveni per començar a formalitzar aquesta feina. El que tu me demanes se farà pròximament una reunió en aquesta sala de plens. Sí, però molt bé, heu fet 50.000 reunions i jo supos que no hi havia cap problema en decidir ja que d'un conveni marc amb un annex buit. Vull dir... El pressupost de l'annex és que s'ha d'aprovar buit perquè sigui vàlid any darrere any el mateix. No poden aprovar un annex ple en el que l'any que ve no servirà. M'explic, perquè potser canviaran les fires del canal o canviarà el pressupost. L'annex s'ha d'aprovar com a model buit. Això s'omplirà a la pròxima reunió. A més, com diu aquí, s'ha de fer expressament en aquelles reunions i no en el ple. En el ple se decidirà el pressupost que se li dona, però no, en cap cas, el contingut.
Sí, però vull dir, Això se decidirà a les reunions. nosaltres sabrem cap a on aneu encaminats. Vull dir, també el que no mos agrada, per exemple, que a més l'havíeu fet en l'associació hotelera, perquè sabeu que en el consorci hi havia altres socis i no s'ha tingut en compte en els altres. Aquests no s'ha pogut entrar en el conveni, però sí que formaran Una unitat amb ells. amb l'agrupació hotelera. Vull dir, tant les aportacions com la feina que feien les faran en la part de l'agrupació hotelera, però no signaran el conveni. Tu saps que quan se va fer el consorci també només eren dos. És vera que després van anar entrant altres empreses de prestigi i turístiques del CUDI. Però aquestes sí que no han firmat el conveni inicial, sinó que s'afegiran en el pressupost global per part de l'agrupació hotelera. Vull dir que arribar a ser exactament com el consorci sense el consorci. Sí. És exactament el mateix. Sí. Varen cercar la És manera així. de funcionar com era consorci perquè fos més àgil a nivell administratiu i a tots els nivells i se va cercar la figura que anés bé. Per això se va decidir, per això d'aprovació el conveni, però és exactament el funcionament que tenia el que era el consorci. Bueno, si ja t'entenc perfectament, però... Quan se va crear el consorci no se va crear amb un pressupost anual i amb unes feines anuals, sinó això se decidia cada any a les reunions. Doncs això és el mateix. Avui només cream el contingut, l'omplirem a les reunions anuals i ja anireu veient amb el pressupost, en tot. Sí, t'entenc perfectament, però clar, ja venim amb una feina feta. Quan se va iniciar el consorci... No pot ser. És que no pot ser. Quan se va iniciar el consorci ja no hi havia cap feina feta. Bé, ja està. Vull dir, jo crec que està clar. Vull dir, està bé que opinis així, però en aquest cas, per poder fer per dur aquesta feina feta, primer hi havia d'haver el que és aprovar a l'acord aquest, el conveni marc. Clar que s'aprova una cosa. Més paraules? Sí, yo quería comentar, como dije en la comisión informativa, me parece que el convenio, también como ha dicho Fina, es un convenio que está vacío, vamos, que no tiene contenido y yo creo que con convenio marco sí que debería señalar algunas cuestiones desde el punto de vista estratégico. Yo he hecho en falta gente interesada en la promoción turística, empresas interesadas en la promoción turística, incluso los vecinos que podían tener su voz para hacer aportaciones a ese tipo de cosas y también elementos que se han aportado, debatido. ¿No me entiendes? Sí. Que no, se han... ¿Sí? Sí, digas. Sí. Hay elementos que se han aprobado en el ayuntamiento, en pleno, y además la mayor parte de ellos por mayoría, que deberían estar incluidos en esta visión estratégica del convenio. En suma, yo lo que propongo es añadir una enmienda que me gustaría que se votase para que se abra un trámite de información pública para poder hacer aportaciones al citado convenio. Si se abre este trámite de información pública, el convenio podría ser mejorable en los aspectos a los que me refiero. Nuestra posición es que si se acepta, nos parece muy importante este instrumento, que si se acepta esta enmienda y se abre ese trámite de información pública, votaríamos que sí, si no, votaríamos que no. No, jo crec que no podem dilatar molt més, això. Digues. Sí, miri, el que duim a aprovar és simplement un conveni de col·laboració entre l'associació hotelera i l'Ajuntament del CUDI per una cosa molt concreta, que és la promoció turística del municipi. Tot el que vostè diu està molt bé, no dic que no, però no cau en aquest conveni. Aquest conveni és conveni de col·laboració amb l'Ajuntament del CUDI i l'associació hotelera per una cosa molt concreta, que és la promoció turística del municipi. És així de senzill. És exactament el mateix que quan hi havia el consorci, que per motius X, que ja no porto explicar-los, perquè en aquest moment ja se van explicar, se va eliminar i s'ha creat aquesta eina per poder fer feina en promoció turística. Tot el que vostè diu està molt bé, però no cau dins aquest conveni. Per tant, s'haurien de cercar altres vies. I és necessari dur endavant aquest conveni perquè davant la situació que estem, ara mateix pensam que l'important és intentar estirar el carro tots junts per poder treure el municipi endavant i una de les maneres de fer-ho
és mitjançant aquest conveni de promoció turística del municipi. Voleu dir més coses? Sí, yo quiero decir que estoy de acuerdo con lo que dice Domingo, pero el convenio tiene un marco y ese marco está definido por los objetivos y lo que se pretende por el convenio. Cuando estaba la figura legal anterior, desde el momento en que se aprobó hasta que se desapareció, han cambiado muchas cosas y hay muchos elementos que podían formar parte de ese convenio. Por ejemplo, uno de los problemas importantes que tiene la industria hotelera y en general el turismo es las políticas de todo incluido. Esto podía ser un objeto de debate dentro del convenio, lo mismo que el turismo sostenible, etcétera, etcétera. Hay que recordar que en el convenio hay un apartado donde se habla de finalidades. Que es para lo que vale el convenio y en la línea de trabajo que hay. Eso forma parte del convenio que se pretende aprobar. Yo lo que propongo es que estas finalidades no sean palabras vanas y vacías, sino que se ajusten a la situación que tenemos ahora en este momento. Yo creo que es un instrumento importante, pero no se modificaría nada ni se perdería nada, al revés, se enriquecería si se abriese este periodo de información pública donde se pudieran hacer aportacions per a la millora del conveni. Bé, miri, en aquest moment el que duim, el que ja li han comentat, és un conveni per unes coses molt determinades, que és promoció turística. Tot el que vostè diu pot ser objecte d'una altra cosa, però no veiem que hagi d'estar a dins d'aquest conveni, perquè és exclusivament per promoció turística. Voleu dir qualque cosa més? Ja passam a votació. Sí. Sí. Vial? Sí. José Manuel? Vol repetir, per favor, José Manuel, que no t'han sentit? No. Val. Gràcies. La proposta s'aprova per majoria amb 16 vots a favor i un en contra. Podem passar, si vos sembla, al punt número 4. Examen i aprovació propostes sobre l'aprovació de bases reguladores de subvencions als centres escolars exercici 2021. Antònia, tens la paraula. Bon dia a tots. Bé, duim a aprovació les bases de reguladors de subvencions als centres escolars del CUDI, que com sabeu se van donant any darrere any, però que el darrer exercici es van canviar les bases per adequar-les a la situació de la pandèmia. I ara proposam que tornin a tenir la mateixa consideració que tenien abans de la pandèmia. Per tant, puguin tornar a intervenir novament en el foment de programes educatius com en anys anteriors a la pandèmia. Quant a l'import, també amb la passada s'ha posat en marxa un nou centre escolar, com tots sabem, en el municipi, i s'ha fet necessari incrementar la partida, passant de 43.800 a 52.500 euros. Duim a aprovació aquestes bases, que supos que us haureu llegides tots, i que se tracta d'ajudar els centres a poder fer programes educatius, també programes que tenen en marxa sobre patis o sobre instal·lacions dels seus centres per millorar l'estat dels centres i de l'educació dels nostres infants. Qualque pregunta? No. I de passar a la votació. Sí. Sí. Vial? Sí. José Manuel? Sí. Aquesta proposta s'aprova per unanimitat. Ai, home. Un segon que no ho trobo. Ahí. Bé, passam, si us sembla, al número 5. Que és la proposta
d'aprovació inicial de la modificació número 2 de les normes subsidiàries relativa a diverses modificacions. Aquí tens paraula. Bé, bon dia a tothom. Bé, com va dir Utsa Valdera, duim una proposta per l'aprovació inicial de la modificació número 12 de les normes subsidiàries que són relatives a diverses modificacions. Com bé va explicar en el seu moment i d'una manera molt extensa l'arquitecte municipal de la comissió, són una sèrie de detalls i modificacions, la majoria d'elles molt tècniques, però que jo vos faré un petit resum amb paraules el més planeres possibles perquè se pugui entendre. Jo considero que el més important d'aquesta modificació número 12 és que, en primera, modificam el termini de concessió de llicències per adaptar-los a la LUIP. Nosaltres fins ara teníem un termini de les llicències que era de 24 mesos i ho passam a 36 mesos. Això, en principi, suposarà per l'administrat una millora perquè tindrà més temps per efectuar aquestes obres i suposam que els suposarà un menor cost, donat que no creiem que faci falta fer pròrrogues i, per tant, puguin tenir un estalvi a l'hora de no haver de fer aquestes pròrrogues. Un altre punt és la prohibició definitiva del club de consum legal de cànnabis i altres substàncies estupefaents, que això també, en principi, se va fer una suspensió temporal i ara aquest plenari, si ho troba oportú, decidirà la prohibició definitiva d'aquests tipus de clubs. A més, se regula també en els pàrquings privats que puguin tenir un ascensor i no hagin de disposar d'una rampa. Això serveix perquè pàrquings privats més petits puguin tenir més capacitat i se puguin adaptar també a la normativa. Un altre important és la modificació de la reserva d'aigua en el sector AS21, naves industrials del polígon de Cana Lloreta, que fins ara tenien l'obligació de tenir un aljub de 149 litres per metre quadrat de coberta i això ho passam a 60 litres per metre quadrat de coberta amb un mínim de 30 metres cúbics. Això també suposarà un estalvi important a l'hora d'efectuar l'obra i comptam amb informes tècnics i informes mediambientals i de tècnics industrials que per la tipologia de les naves i la tipologia de negocis que se faran en aquest polígon hi ha més que de sobre. De fet, els informes que tenim ens donaven per inclús posar una mica de menys de cabdal d'aigua i nosaltres hem decidit deixar-ho en 60 litres per metre quadrat. També duim la possibilitat dels canvis d'activitats a locals de baixos d'hotels que teníem a determinats hotels en els quals els seus baixos estaven ocupats per una determinada activitat. Aquesta activitat ja quedava marcada de per vida. És a dir, si jo tenia una tenda, no podia posar un bar o viceversa. Ara el que fèiem és donar llibertat per poder canviar aquest tipus d'activitat. Se permeten, a més, les piscines, les cobertes dels hotels, sempre i quan estigui en el casc antic. A més de tot això, se duen una sèrie de modificació de plànols, que són correccions d'errors i d'alineacions vials i d'usos permesos a diferents zones. Entre elles, la més significativa que pugui suposar i tal és de l'Avinguda d'Inca. Hi ha una casa que té una catalogació, que té un jardí que en principi li volen donar una protecció i si havien de complir les anteriors normes subsidiàries, això feia que aquesta casa s'hagués de retranquejar i, per tant, ens carregàvem tot aquest jardí juntament amb el pi que hi ha allà, que és emblemàtic per la ciutat del Puy. Més o manco, això vendria a ser, d'una manera molt resumida, aquesta modificació número 12 i si voleu fer qualque pregunta. Sí, Fina. Sí, perdona. Jo volia demanar un parell de coses.
s'hagués deixat damunt la taula i un tècnic ens ho pugui explicar, perquè, clar, tot el tècnic, a més en normes subsidiàries, és bastant complicat. Però ara, políticament, volia demanar, això que feis de los ascensors, sí que supos que estudiareu cada cas per separat, perquè, clar, hi haurà persones que necessitaran una sortida addicional perquè no hi haurà rampa i tot el de contraincendis i tot això se tindrà en compte en cada cas en concret. Sí, per suposat. De fet, el tema està que les rampes, en cap cas, en cas d'incendi, se poden emplear. Per tant, els edificis han de tenir unes sortides d'emergència i d'incendis en aquests casos. Va ser una de les coses que jo també vaig demanar perquè, clar, en principi era una cosa estranya. L'únic que se fa és per donar més espais i possibilitat de pàrquings en els baixos de les zones privades. Però això sí, se tindrà en compte en cada cas per suposat. Després, una altra cosa. La legislatura passada, que jo hi era i me'n record, més ho exposau aquí, en les piscines de les cobertes va haver un informe de turisme i desconsell negatiu i de patrimoni que no se podien fer piscines en el casc antic. Jo demano, aquests informes han canviat, els de turisme i desconsell. Sabem i ho posau, que respectau el que va dir patrimoni i per això no se poden fer piscines descobertes del casc antic, però del Consell i de Turisme no heu deixat clar si és que ara ha canviat l'informe i ara és positiu o si... No, en principi l'únic informe que hi havia negatiu en quant a això era per part de patrimoni. De fet, hi ha altres municipis en els quals les piscines cobertes d'hotels se fan. Per això han duit una altra vegada aquí, perquè trobam que estem perdent qualitat en quant als nostres establiments a l'hora de no poder deixar fora aquestes piscines. Crec que en aquests moments aquesta norma s'aprovarà i per això és que ho tornen a dur. Vale, vull dir, no sabeu si vos ho tornaran negant, això, perquè, clar... Cada vegada que fem una modificació de normes, sincerament, no ho tenim clar que mos aprovin els consellers i a l'hora d'informar, a més, en tots els estaments que han d'informar, sabem que sempre procurem enviar totes les normes en la major claretat possible perquè vinguin aprovades. No, però com que ho he exposat aquí, que Turisme i el Consell van fer un informe negatiu, sí que respecteu l'informe negatiu de patrimoni. És per això que veig, no sé si vos ho tornaran a tombar, perquè... Està clar que això és l'aprovació inicial i dins d'això seguirem després el que ens puguin, els aclariments que ens puguin fer, però crec que en principi sortiran endavant. Sí, perquè, si me permets, en aquell moment, l'informe negatiu era que hi hagués piscines a dins del nucli antic. Sí, jo me'n record, però se va demanar un poc genèric, no se va dir per tants, i per això se va informar negativament. Però no sabem si Turisme i Consell també ho poden informar negativament. No, el que diu el regidor, jo penso que sí, que el tècnic d'aquí i l'arquitecte intenten adaptar-se a el que diu la norma, però bé, sempre estan pendents després del que digui. Jo me'n record que varen posar ímpetu en el casc antic, però vull dir, com que nosaltres ho vàrem demanar global... Ho vàrem demanar global, vull dir, se va demanar incorporar piscines en les cobertes dels edificis, i ja està. I ara per això s'especifica deixant fora el centre històric. De fet, ara únicament se demana per establiments hotelers i, a més, amb billetes, o sigui, aïllats, que no tinguin veïnats en els costats ni coses d'aquestes. O sigui, és a dir, si un hotel, per exemple, té una finca de pisos a Ferrada, etc., aquí tampoc se pot. Però veïnats en els costats, paral·lel, o vull dir, si l'hotel està aquí i, per exemple, la casa està aquí, se podrà fer? Sí, en principi sí. Després, una altra cosa. Heu canviat de comercial a residencial la part de l'annex i el pàrquing de terra. La norma... Bé, aquesta és la norma, no, és un plànol. Perquè deis que no voleu que hi hagi més edificacions, bé, ho deis d'una altra manera. No ho entès massa bé perquè, clar, si passa de comercial a residencial, se podrà edificar, se podrà fer una casa,
saps? No entenc massa el sentit de passar de comercial a residencial segons l'exposició que heu fet. Si me la poguéssiu explicar, a la part de Sant Joan. Perdó, quina part? La de Sant Joan, mira, ara te'n sé. Sí, vale. Bueno, això és perquè quedava un remanent molt petit de zona comercial que no servia ni per una cosa ni per l'altra. D'acord? Entonces, el que se va fer és, si no record malament, i sé que va donar Antoni Ramis i per el que jo vaig entendre, és que se llevava aquesta zona comercial per poder-li donar a residencial sense guanyar més metres de construcció. Simplement perquè ho complís. Però se dona a un propietari en particular. Claro, era un... Anem a veure. Era un remanent de zona comercial que en el final no donava ni a l'abast a lo residencial ni a lo comercial. D'acord? En la qual se va decidir llevar aquesta zona comercial, afegir-la en el residencial sense que el propietari tingui aprofitament d'aquesta zona residencial. Simplement és per poder complir en so mínim per poder construir. Però ell ara podrà fer un tancament. Podrà fer un tancament, encara que no faci casa, podrà fer un tancament. Claro. Però ell no ha guanyat res, simplement ha consolidat un terreno residencial en el qual podrà fer xalet, igual que el que passa que tindrà la parcel·la mínima per poder-ho fer. És a dir, era un remanent... Però que podrà construir, dius. Podrà construir, clar. Per això ho deia. I després, si tenc un altre... De fet, perdona, en aquest darrer punt, això va demanar el propietari i, a més, va renunciar a qualsevol possible lucre que pogués tenir damunt això, és a dir, a major profitament, i va renunciar a aquest major profitament. Vale, perquè, clar, el que jo no entenia és que llevassin de comercial residencial i per molt fessin un xalet, per posar un exemple, vull dir, no té sentit. Efectivament. Vale. I després tenia un altre dubte, que era el 5 Bueno, aquest dubte ja ho va dir Estani, perquè heu posat una zona verda i, clar, havíeu dit que havíeu agafat la zona verda en el transformador i volien saber que no pot zona verda on hi ha un transformador. Però Antoni Ram va explicar que la part del transformador no seria zona verda i l'altra seria zona verda. En el final s'acaba compensant i queda tot correcte, queda tot igual. No hi ha problema. Perfecte, gràcies. ¿Alguna pregunta más? Sí. Sí, dilo, José Manuel. Nosotros nos surge la duda, después de las explicaciones en la comisión informativa de Antonio Ramis, nos quedó claro prácticamente la lógica de todas las modificaciones, salvo una que no es una cuestión técnica, que es una cuestión política, que es la norma 8.1, la ficha 0.2, que concede uso hotelero a la fábrica de tapices. Nuestra visión es que la fábrica de tapices, como bien cultural, debería tener un uso público y, por lo tanto, estaríamos en contra de esta modificación para construir un hotel de interior. Claro, mi pregunta es si se van a votar en bloque todas las modificaciones de las normas subsidiarias, porque si se van a votar en bloque, nosotros estamos a favor de todas, menos de esta. Entonces nos obligaría a abstenernos. Sí, bueno, en principio, por supuesto que per suposar que se votarà en bloc. És una modificació única, és modificació número 12 de les normes subsidiàries i no poden separar una cosa de l'altra. En quant al tema de que se doni aquesta qualificació hotelera, és simple, única i exclusivament perquè aquest solar i aquesta edificació és una propietat privada en la qual nosaltres no tenim cap intenció d'expropiar-la i que creiem que ara mateix, i donada la tipologia de la casa, l'antiguitat que té, etc., l'única manera que pugui ser preservada és que se li pugui donar una rentabilitat. I aquesta rentabilitat ara mateix és aquesta. Que després se farà un hotel o no, no ho sabem, però nosaltres creiem que serà l'única manera de que realment això se preservi. I, per tant, com que aquests usos a diferents parts del municipi ja estan donats,
nosaltres per això ho canviem. Més aclariments? Perdó, és que m'havia deixat una cosa. En el plànol 5.1, ocupació d'establiments públics, és perquè teniu pensat, l'Ajuntament, fer qualque acció aquí? No, això és simplement perquè el que seria totes, si no recordo malament, estic xerrant de la zona del pàrquing de la pilota, etc. Aquí simplement és perquè hi va haver una determinada zona molt petita que va quedar sense aquesta possibilitat de tenir un ús públic. És a dir, de poder ser un bar o un local comercial, etc. I clar, tota la cera, depenent de Carlos V fins a passat, diguéssim, l'Estosi, tenen locals comercials, hi ha bars i tal. I resulta que aquesta zona en concret havia quedat fora d'aquesta tipologia i per això és que se modifica. Més aclariments? Passam a votació. Sí? Sí. Biel? Sí. Manuel? Abstención. Aquesta proposta queda aprovada per majoria amb 10 vots a favor i 7 abstencions. Gràcies. Podem passar al punt número 6. Examen i aprovació proposta d'aprovació inicial de la modificació número 7 de les normes subsidiàries relativa als usos de la UABUL i un ajust d'alineacions en el passeig marítim. Joaquín, per favor. Sí, bueno, duim també aprovació inicial, la modificació número 16. També se va explicar per comissió informativa d'una manera bastant àmplia i aquesta, a diferència de l'anterior, només du dos punts. Una és l'adaptació que feien de les normes subsidiàries a l'informe que va fer Patrimoni en referència a la unitat de dotació UA8, que és el tip poblat de GESA, en els quals l'únic que fèiem és adaptar-nos en aquest informe. De tal forma que el que fèiem és deixar el casinillo amb una activitat que sigui comercial, no pot ser residencial, no se permetran les piscines individuals, se deixarà l'església com a zona cultural i després ens adaptarem també a el que són els tancaments per evitar el que seria que no se puguin veure les façanes. Això, bàsicament i molt resumit, és per fer això. És a dir, l'únic que fem és adaptar-nos a l'informe de patrimoni. I el segon punt és l'alineació o la correcció de l'alineació del passeig marítim. És a dir, els antics planos feien que l'alineació estigués mal definida i, per favor, si podeu aturar el micro, vos agrairia, perquè és difícil. Gràcies. És adaptar-nos a l'alineació desvial i de tal manera que no se guanya cap tipus d'aprofitament, però simplement ho deixant tot ordenat i en l'actual alineació i en les actuals, diguéssim, eines que tenim, ho deixem perfectament en línia. Voleu un aclariment? Sí, final. Jo volia demanar una cosa. El passeig marítim, és vera que són 20 centímetres. Crec que quedarà molt millor quan més recte estigui que no fent curva, però a l'hora que el primer edifici no quedarà fei, que un avanci. Vull dir, el primer que fa una reforma, per exemple, i avanci els 20 centímetres no quedarà com enrere dels altres. Però, clar, el seu seria que tothom fes la reforma a la vegada, però sabem que això no passarà. I no sabem si quedarà fei a l'hora d'aquests 20 centímetres se vegi, encara només siguin 20, quedarà com
un més endavant que l'altre. Bueno, en principi nosaltres estudiarem en els casos que hi hagi de veure l'estètica de com quedaria tot. De totes maneres, ara mateix aquesta alineació és un poc diferent depenent de l'edifici, però el que s'intenta és alinear de manera el més correcta possible adaptant-nos a el que actualment existeix, no tant a futur, sinó el que realment existeix en aquests moments. M'explico. Perquè ho estudieu perquè no quedi... No, per suposat. Més preguntes? Aclariments? Passant a la votació. Sí. Vial. Sí. José Manuel. Sí. Aquesta proposta queda aprovada per 11 vots a favor i 5 abstencions. Bé, i passam al punt número 7. Hi ha propostes i mocions d'urgència? Bé, i moltíssimes gràcies. Donem aquest plenari per acabat. Passeu un bon estiu. Bárbara. Sí. Sí, digues. ¿Puedo hacer una pregunta? No lo sé si... porque es que estamos muy preocupados por el tema... No hi ha preguntes. No hay preguntas, no podemos hacer preguntas, ¿no? Jo t'agrairia que ens reservis el proper. Val. Venga. Gràcies.